Ara. Bé, això és una petita broma cap a la Unió Europea sobre el que no fan res. I això és... Aquestes fotos són del meu viatge a Bèlgica. Hi ha molta l'església, això és un òrgan que flipes, L'òrgan estava fet per espantar la gent, clarament. Bueno, aquí veieu un edifici amb molt de maó, una cosa així molt xula. Aquí tenim un altre edifici que desconec. No sé què fan aquí. Aquí estic jo, que estava van ser uns dies interessants. Està molt bé perquè per darrere potser no es veu gaire, però hi havia la Godiva, que són una cosa d'uns bombons, però hi ha bombons, cervesa i patates allà, val? Bàsicament mengen d'una manera molt insalubre, però no us mentiré, enyoro aquelles patates. I allà hi havia una oca, com a estàtua així flipant, cosa que em sembla, les oques són el pitjor. Els barrufets, home, això és del millor que tenen a oferir. I museu del còmic, del pal, per una cosa que fan bé, no? A veure, fan una altra cosa que no està gaire bé, que és parlar francès a una part de Bèlgica, una altra no, i l'altra part, abans de recórrer al francès, escolleix parlar l'anglès o el seu idioma. El Mannequin Pis, perdó per no comentar de gaire l'arquitectura, és que no estic gaire versat. El Mannequin Pis és el nen pixant, que acabo de veure, per cert. És això molt xulo, la veritat. Mira, aquí una de les mítiques coses que hi ha aquí, bomboneries a dojo. Els praliners, els praliners, els bombons, de vegades no estan bons, mireu. Més religió, eren molt fans de la religió cristiana. No sé quina branca, em semblen totes bastant igual, Mireu que bonic, Europa! Oh, Europa! Sí, això segurament està fet amb material robat de l'Àfrica i entre d'altres llocs on Europa va arribar i destruir tot el que hi havia allà. Més edificis. Va increixendo tota la pesca, ja sabe. Això d'or em sembla que sigui robat. No crec que sigui or de veritat, però fa que sembli, bueno, coses art modern, suposo. Un altre cop la mateixa foto. Un altre cop la mateixa foto. Un altre cop la mateixa... Gent, Bèlgica té coses, en plan, pots anar-la a visitar, sobretot si us agrada la cervesa, la veritat és que hi ha una gran varietat i us puc assegurar que són molt bones. L'arquitectura està bé, suposo. Pots anar a veure les coses de la Unió Europea, si és que t'interessa la Unió Europea, que bueno... A mi sembla un organisme molt poc útil, que ha fet bastant poc per la humanitat, però, Europa, tal. I bé, també el clima no us el recomano tampoc perquè fot calor. Enyoraré els bombons, les patates i tota la pesca i a mi mateix. Ai, era una altra persona. You know I'm a dreamer, but my heart's a gold. Just one more